Vale, bon dia a totes. En la dinàmica que portem de fer una roda de premsa cada setmana i de presentar els companys i companyes que estan representant a CUP Capgirem Barcelona en els instituts i empreses, us presento al company Pere Casas, que està com a CUP Capgirem en l'Institut Municipal de Cultura. I després, quan ell acabi, i al marge de les preguntes que li voleu consultar, parlarem també de la petició de l'emplaçament que fem nosaltres per un ple extraordinari. En tot cas, ho parlem després. Gràcies, bona tarda i benvinguts. Parlarem de l'Institut de Cultura i voldria començar pels antecedents de l'Institut de Cultura. Des de la seva fundació en 1996, l'Institut de Cultura sempre ha funcionat amb un sol pla estratègic que a cada legislatura ha anat canviant de versió. De fet, el darrer regidor de CiU es va limitar només a executar les darreres versions. Els successius plans estratègics han consistit en desmantellar la funció pública en polítiques neoliberals, externalitzant, privatitzant serveis i equipaments tan emblemàtics com el Museu Picasso, o posar en mans de les indústries culturals projectes tan assumibles per les treballadores de cultura. En aquest sentit, i en aquest punt entenem que estiguem un impàs de que la cultura, si aquest nou govern portarà un projecte continuista o apostarà per una cultura de ruptura. Així nosaltres entenem que caldria un pla integral de gestió que inclogui una autèntica relació de lloc de treball i un organigrama de direccions per poder desenvolupar amb solvència polítiques culturals de ruptura, com els plans de museus socials, plan de centre cívic, projecte de col·laboració amb artistes i creatius. Pensem que el fet de que no hi hagi una regidoria de cultura i si una comissionada en la que no té ni veu ni vot als consells plenari fa baixar uns quants esglaons a la cultura dins del cartipàs, en l'actual cartipàs de l'Ajuntament. En aquest sentit, nosaltres entenem que les nostres propostes seria una acció contra la precarietat i en aquest cas seria la revisió dels contractes de les empreses de serveis externalitzats i fer un retorn de la gestió pública, com el Castell de Montjuïc, el Canòdrom, servei de missatgeria, consergeria i el servei d'informació de la Virreina i altres serveis de taquilla de museus. També demanem revisió de criteris de les borses de treball per i en tal cas un retorn a la plena titularitat municipal. També demanaríem una auditoria de la Fundació Picasso des de la seva privatització i comprovar si ha merescut la pena la privatització. I una revisió de criteri de les subvencions de projectes i activitats. I sobretot una cosa que s'ha fet, que s'ha aprovat, o sigui fa poc, i és demanem l'anul·lació de la resolució del catàleg de llocs de treball del Consorci de Museu de Ciències Naturals, perquè no ha estat acordada amb cap negociació ni amb les treballadores ni amb els representants dels treballadors i treballadores. Sí, alguna pregunta? Serien les nostres propostes. Bé, les subvencions haurien de tenir uns criteris de transparència i també uns criteris d'equitat. En el sentit que n'hi ha subvencions que potser s'estan donant uns imports massa elevats segons quins projectes i altres queden molt relegats o simplement és quasi virtual. Bé, ara que hauríem de revisar-ho tot, però ja sabeu que n'hi ha subvencions que són milionàries segons per quin tipus de servei d'indústries culturals i projectes, per exemple, hi puc posar un projecte de jove, projecte de centres cívics, algú que depenen exclusivament d'aquestes subvencions i no poden precisament, o sigui, tenen aquesta precarietat, aquesta professionalitat. Que
Bé, això, el Pla de Museu Social és un projecte que hem de desenvolupar i que realment seria una altra temàtica, eh? No, en un altre moment, o sigui, podríem parlar, o sigui, dels museus municipals i com això de... Seria uns museus, o sigui, els museus municipals avui dia tenen un problema, i el problema és de que no s'apropa suficientment a la ciutadania, o a lo millor no tenen el que diguem una col·laboració ni una participació ciutadana amb control popular. Gràcies. Bé, volíem plantejar també, i com ja ha sortit aquests dies a la premsa, en alguns mitjans, l'emplaçament públic que nosaltres fem a la resta de forces polítiques, especialment a Esquerra Republicana, amb la que ja hem parlat, a Convergència i Unió i a Barcelona en Comú, per tal de fer un ple extraordinari abans de la campanya electoral sobre diversos posicionaments. Seria un ple extraordinari per nosaltres de la ruptura, en aquest sentit, com he dit, hi ha diversos temes. El primer seria l'adhesió del municipi de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona a l'Associació de Municipis per la Independència. És un acord, un compromís que es va adquirir durant la campanya en aquestes tres forces que us he comentat, Convergència, Esquerra Republicana i nosaltres, de que en els primers plenaris de la legislatura posaríem sobre la taula l'adhesió a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència. Considerem que aquestes propostes s'han de debatre en els municipis, i tenint en compte, a més, que estem parlant de que en l'actualitat, en el Principat de Catalunya, tenim 700 municipis adherits a l'associació i es pot comptar que això són un 75% del territori, segons dades de la pròpia AMI. I amb la premissa de que en el referèndum del 9-N, doncs, es van adherir el 95% dels municipis al fet del dret a decidir en el referèndum que hi va haver el 9-N passat. En aquest sentit, tenim la mostra palpable de que els veïns i les veïnes, en principi la població, les classes populars, van optar i van donar el pas de desobeir a totes les amenaces que hi van haver, a les coaccions, a les prohibicions, van exercir el seu dret a vot i, conseqüentment, nosaltres demanem que les institucions comencin a donar el pas que ja han fet als veïns i veïnes del Principat, per tal de que ells comencin també a desobeir i a fer passos de ruptura, ja només bueno, com ha dit Esquerra Republicana, amb el tema del nomenclàtor, sinó passos realment per tal de començar a esborrar la ciutat de Barcelona tots aquells vestigis franquistes, monàrquics i de... bueno, noms que estan vinculats a la repressió en el nostre país. Amb això, no volem nosaltres, evidentment, esborrar la memòria a la ciutat de Barcelona de tot allò que ha succeït durant tots aquests anys, estem parlant des del 33 i abans, sinó que donar-li no un caire d'ensalçament de totes aquelles estructures, personatges, etc., sinó posar-los en el context històric i en el context que els hi cau bueno, des d'un punt de vista ètic i polític. Nosaltres considerem que ja hi ha comissions que ens poden assessorar, els propis veïns en els barris ens poden assessorar, començar un debat a tota la ciutat sobre aquest tema. I considerem també que el Memorial Democràtic o la pròpia Comissió per la Dignitat pot ser un element d'alimentació de tots aquests nous passos. Nosaltres en concret tenim el dia 21 d'agost una reunió amb la Comissió de la Dignitat per abordar també entre tots, entre CUP Capgirem Barcelona, entre tots els agents que ens puguin ajudar a realment abordar aquest tema des d'una perspectiva feminista
social i en clau de Països Catalans. La memòria de la ciutat ha de tornar a ser reescrita, ha de tornar a ser vívida en el context que li toca, ha de fer palpable aquest trencament amb la transició, que no és només que una continuïtat d'aquest franquisme i amb la monarquia, que va ser una monarquia imposada pel propi franquisme i legitimada per ell, i donaria un altre caire a la ciutat en el procés també d'empoderament de les classes populars. No sé si les propostes, en tot cas, si les voleu saber així a nivell general, quines serien, per nosaltres hi ha tres eixos que són fonamentals, que són a l'eix de la recuperació de la memòria dels espais. Abans el company Pere Casas ens ha comentat que podria ser un museu popular, un museu del poble, un museu que rememorés la memòria, a part de tots aquests totes aquestes museus que nosaltres tenim a la ciutat de Barcelona i que s'acosten més a una cultura elitista, però bueno. I per nosaltres seria també recuperar, per exemple, la presó Model o la comissaria de Via Laietana com a memòria de la repressió i de tot el que ha patit el poble de Barcelona, amb aquests dos edificis tan emblemàtics, rememorar la història de la repressió franquista i inclús la repressió actual com és el CIES, i que nosaltres estem lluitant per la seva desaparició, el que no per la memòria del que ha significat durant tots aquests anys tenir en terrenys de l'Ajuntament una presó de persones que en cap moment han delinquit, que l'únic problema, l'únic delicte que tenien era no tenir papers. Per tant, una presó legal absolutament amb un limbo d'opacitat. O un altre exemple seria escriure en els búnkers que hi ha o en els espais que hi ha a Barcelona, tornar altre cop a rememorar amb l'ajuda de veïns i veïnes tota aquesta història. Un altre eix seria la memòria de les persones, tota aquesta memòria que està oblidada, la memòria de les dones que tant han lluitat a la repressió franquista com després amb la repressió feminista antipatriarcal, i que està també oblidada a la ciutat de Barcelona. Tenim alguna mostra que podria ser puntual, però que el nombre de carrers i d'espais a Barcelona que fa memòria de les nostres dones lluitadores i que en molts casos van deixar la vida, està totalment oblidat. Rememorar també la lluita del Maquis o la memòria de Puig Antic, la memòria de les Brigades Internacionals, la memòria de Durruti, en aquest sentit ja dic que hi ha moltes entitats que ens podrien ajudar. I víctimes, per exemple, dels feminicidis, que és una xacra que també està silenciada i no se li dona la importància i el que correspon a la nostra societat, aquesta cadència de morts quasi bé diàries i d'assassinats a les dones, i que inclús els propis mitjans de comunicació, en aquest sentit vosaltres teniu un paper importantíssim, per favor no parleu de morts, sinó que parleu d'assassinats, perquè és el que són. I per una altra banda, tota la reparació que caldria a la ciutat de Barcelona, en aquest cas adherir-se a totes les iniciatives populars que hi hagin d'anul·lació dels judicis del franquisme, de la recuperació dels papers de Salamanca, del reconeixement i reparació dels bombardejos que va patir la ciutat de Barcelona i que en cap moment s'ha reconegut en els censos internacionals, quan es va, després de la Segona Mundial, de la Segona Guerra Mundial, quan es van posar a les taules per tal de qui tenia algun tipus de reparació, Barcelona va ser la gran oblidada, a més d'altres ciutats de la península Ibèrica. Per tant, seria com una mostra, això que us dic, del que és per nosaltres recuperar la memòria, no només acotat al nomenclàtor, sinó recuperar tota aquella memòria que té la ciutat i deixar la memòria de la repressió i del franquisme allà on li toca, i és en l'espai de la memòria fosca d'aquesta ciutat. Alguna pregunta teniu? Podria explicar aquestes que
Intento. A ver. Sí. Sí. Vale, pues bueno, nosotros hemos emplazado desde hace 2 días y también ya lo teníamos en mente hace un mes, de pedir un plenario extraordinario por la ruptura en el Ayuntamiento de Barcelona, para de alguna manera plantear la definición y el compromiso. Que nosotros, bueno, varios temas, el compromiso que nosotros tenemos en la definición de la ciudad de Barcelona, del Ayuntamiento de Barcelona, para empezar a dar pasos en dirección a empezar a romper con la memoria franquista, con la situación, bueno, en principio en dar pasos hacia el camino de la soberanía como pueblo en el marco y en el entorno de los países catalanes. En este sentido hay varios aspectos. Uno es la inclusión en la Asociación de Municipios por la Independencia, en el que ya hay 700 municipios adheridos y que abarca aproximadamente un 75% del territorio. Y todo esto implicaría también la desobediencia y hacer pasos, pues en el sentido, que quizá me lo he dejado antes en la versión catalana, en el sentido de la retirada de símbolos del Estado español, que en estos momentos, bueno, significa mucho en los pasos o la ruptura, en el sentido de las banderas que ondean en los espacios oficiales, que en la ciudad de Barcelona ondean muchísimas banderas, evidentemente, banderas de muchos países, pero no en los sitios oficiales como puede ser el Ayuntamiento de Barcelona. Esta sería una de las propuestas que estaría. En este sentido, también toda aquella recuperación de la memoria que fue borrada en la época franquista, desde el año 31 o desde el año 36, en la ciudad de Barcelona, y que nosotros queremos recuperar en muchas facetas, como recuperación de espacios para reconvertirlos en museos de lo que ha sido hasta ahora la represión franquista, de lo que ha sido posteriormente la represión que han sufrido muchos colectivos, como puede ser hasta hoy mismo en el presente en los centros de internamiento para extranjeros. Otro espacio que sería la recuperación de las personas, todas aquellas personas olvidadas, y dando enfatizando especialmente a las mujeres, porque son las grandes olvidadas, ya las luchadoras antifranquistas como las luchadoras de todos aquellos espacios feministas antipatriarcales en los que muchas han dado incluso la vida, y dando también énfasis ahora a la represión y a los feminicidios que está sufriendo la mujer. Y por último, abrir un espacio de la reparación de todo aquello que sufrió la ciudad de Barcelona y que ha quedado en el olvido, como por ejemplo los bombardeos que sufrieron por parte del Estado italiano y el Estado alemán. Bueno, así sintetizando un poco sería esto. Nosotros hemos hablado hasta ahora con Esquerra Republicana, pero esto se ha de gestionar ya para poder pedir el plenario extraordinario. Por tanto, hemos pedido reunión con Barcelona en Comú. Estamos intentando localizar a Convergència i Unió, que parece ser que no hay ningún miembro del grupo en el ayuntamiento. Este sería un poco con las fuerzas. Bueno, evidentemente estamos abiertas a cualquier fuerza. Aquí tenemos un compañero de Ciutadans que, si se quiere adherir a la petición del plenario extraordinario por la ruptura, no hay ningún problema, evidentemente. En principio, nosotros hablaremos con estas fuerzas políticas porque son las que se han manifestado y las que se han definido sobre este tema. A la manifestació de la Meridiana,
Doncs això s'està parlant, en aquests moments s'està parlant. En principi, a l'adhesió de la Meridiana anem, com s'ha fet altres anys, o sigui, la CUP ha pogut anar de tal manera que s'han els horaris de totes les convocatòries que hem tingut fins ara i la pròpia convocatòria de l'Assemblea Nacional Catalana, i que en aquest sentit aquest any, doncs, bueno, i Òmnium fins ara, s'ha fet, s'ha pogut fer, perquè s'han pogut coordinar tots els horaris i aleshores tothom ha pogut assistir als actes que pràcticament duren des de les 10 del matí, el nostre, començant al carrer Ferran, a l'homenatge a Gustau Muñoz, vull dir que és durant tot un dia que es fan les mobilitzacions. En aquest sentit sí que ens adherim. L'única cosa que falta quadrar tots els horaris, que això encara no ho tenim quadrat, però sí. Ah, doncs sí, bueno, és que abans, bueno, com a exemple i com a primer pas, tot i que és una cosa simbòlica, però evidentment si hem de fer passos a la ruptura en clau de sobrepassar tot allò que correspon a la legalitat vigent, una legalitat feta, aixoprogat per l'estat espanyol o imposada per l'estat espanyol, evidentment passa per la retirada de les banderes espanyoles dels jocs oficials, tot i que Barcelona, ja et dic, que és una ciutat molt gran, molt cosmopolita i en la que poden onejar moltes banderes, però no en llocs oficials, i més amb totes les manifestacions populars que hi han hagut des de fa molts anys. Recordem també la que hi va haver, tothom se'n recorda de les últimes dels 11 de setembre, jo vull recordar també la que hi va haver el 2010, que durant el tripartit, i que pràcticament, no sé per què, està ignorada aquesta manifestació en algunes... en alguns escrits que hi ha llegit aquell dia i que bueno, també va ser força important, i encara no teníem a l'Assemblea Nacional Catalana, però en canvi les classes populars ja sí manifestaven el seu desig de començar un camí cap a la sobirania i cap a la independència. Bueno, jo no parlo dels espais del museu, el que sí, nosaltres hem posat com a exemple el que podria ser Via Laietana i el que podria ser la Model com a recuperació d'espais que ara, doncs, ja aviat no tindran cap sentit. El fet de la Model ja fa anys que no té cap... Perdona? Sí, però bueno, hi ha diverses propostes, no? Però bueno, en principi el Parlament s'ha manifestat en contra del CIES, és un camí que ja s'està portant a l'edifici, no ho sé, això seria una proposta a fer, però sí, sí, no podem oblidar que Barcelona durant molts anys ha acollit aquest centre d'internament, i això no pot ser esborrat el dia que desaparegui, ho hem de recordar, perquè totes aquestes coses no s'han de tornar a repetir. I el fet és que no s'han de quedar amb coses institucionals de l'estat espanyol o de les nostres pròpies institucions, sinó que també és un pas més perquè les classes populars, nosaltres, els veïns i veïnes de Barcelona, tinguem ben present el paper que han tingut les institucions durant tots aquests anys, i en aquest sentit en com les hem de fer obeir i no que ens imposin doncs, en una ciutat presons que no tenen cap sentit. Evidentment, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Són propostes que nosaltres llancem, doncs que ja he dit que esperem la col·laboració i treballarem amb ells, amb totes aquelles associacions que ja fa anys que hi treballen, com és la Comissió de la Dignitat o el Memorial, i altres que sortiran, i en els barris ja hi ha entitats que col·laboren amb la recuperació de la memòria històrica. Per tant, nosaltres no som els garants de tot això, sinó que esperem treballar conjuntament. Doncs vinga, gràcies per venir.